quasi màgia, Jo tinc 2 fills i quan en casa dic stop, allí no se para ningú. I me pujo damunt d'un escenari, dic stop i tots parats. És màgia. I 1, 2, 3 i... Però estes han sigut molt fàcils, perquè heu fet l'estàtua que us ha donat la gana. Anem a fer un poc més difícil. Anem a fer una estàtua d'un animal. Sí. I ens començarem per uno que vos passeu tota la fira soltant-los al carrer. Per el gong i la vaca. Stop! Sí que sabeu com són, Se nota que fan molts, així. I 1, 2, 3 i... I ara anem a fer uno que a mi m'agrada molt. El rei de la selva, el lleó i la lleona. Stop! Quina temor que feu. Feu molta temor. I 1, 2, 3 i... Va, anem a fer una ben guapos i guapes. Anem a fer el mono i la mona. Stop! Moníssims. Esteu moníssims. I 1, 2, 3 i... I què podíeu fer? Sí! Uno que li agrada molt la lluna i sempre que és la lluna li cante el llop. Stop! I 1, 2, 3 i... Un altre que és molt elegant quan camina. El coll més llarg de tota la selva. Grogueta, en taques marrons, la girafa. Stop! I